César, tots els professionals de Barcelona Premium, benvinguts al club, del deportista, també per col·laborar i participar d'aquest acord. De tot cor, moltes gràcies per la confiança, en aquest nou projecte, en aquest espanyol que vol anar endavant, que vol conduir èxits molt lluny. Sou un concessionari de referència de la marca de cotxes BMW, que és la referència en el sector del motor, i per nosaltres és un orgull, que marques com Barcelona Premium s'uneixin en aquest projecte, vulguin pujar el valor, vulguin sumar-se en aquest camí que comencem per portar molts èxits al club. A més, compartim colors, colors blanc i blaus, amb la qual cosa comença bé aquest, aquest partenariat. No sol aquest acord es queda amb uns cotxes que portaran jugadors, que per suposat, suposo que haureu vist alguns que sonreuen més, hem fet un sorteig, aquí li toca a cadascú, els que tenen els més grans venen més contents, els que tenen els més petits doncs estan esperant a la següent tongada. Però també pels, socis, perquè volem que, tot aquest partenariat arribi no solament al camp, no solament als jugadors, no solament a les oficines, sinó que arribi als socis amb promocions, amb apropar BMW, Barcelona Premium i els serveis que té Barcelona Premium a tots els, socis, a tots els aficionats de l'Espanyol. Bueno, nosaltres el que volíem és tenir un soci també de referència aquí a la ciutat, entenent que l'Espanyol té uns valors que lliguen amb els valors de, Barcelona Premium i de BMW, i vam començar a parlar, ells també estaven buscant un partner pel tema d'automoció i vam arribar a un acord que pensem que és un bon acord per les dues parts. Com hem dit abans, no es tracta només de dotar d'uns cotxes als jugadors de staff tècnic, sinó que nosaltres volem fer arribar aquest acord a tots els socis de l'Espanyol i treballarem per oferir serveis exclusius o preus especials a tots els socis de l'Espanyol i continuar treballant conjuntament amb l'estaf tècnic, amb els jugadors i construint junts pues un acord que crec que ha de ser profitós per les dues parts. La verdad que sí, ¿no? Yo creo que es el destino, ¿no? El destino al final los ha unido, ¿no? Nos ha unido a BMW y bueno, esperemos que, como han dicho, ¿no? Que el acuerdo dure muchos años, ¿no? Porque el Español es grande, ¿no? En el fútbol y BMW es grande, ¿no? En el mundo del motor, y esperemos que ese vínculo de dos potencias pues dure muchos años. A mí me ha tocado un 418 Gran Coupé. Sí, muy contento, ¿no? Y aunque me hubiera tocado el que fuera, ¿no? Yo creo que súper contento, ¿no? De que tengas la posibilidad, ¿no? De que el club llegue a un acuerdo con una gran marca para que te den un coche de esta categoría. Sí, lógicamente muy contento. Creo que es un gran día tanto para el club como para la marca y bueno, eso es signo del progreso que está haciendo el club y de que estamos creciendo. Me ha tocado un Serie 5, nada, contento, grande, por lo menos para que quepan los niños, las sillitas y todo, así que muy bien. No, hay dos, tres modelos diferentes, no hay mucho donde elegir al final, porque también nosotros le dijimos que fuera lo más iguales posibles o que hubiese dos modelos solo, que no hubiese 8 o 10 modelos diferentes. Así que nada, hay unos que tienen un coche más pequeño, otros que tienen más grande, después nos lo cambiarán, así que no hay problema.